Aquest dimarts, 24 de març, hi ha hagut ple a l'Ajuntament de Manlleu. Un cop més, el ple ha començat amb un minut de silenci en homenatge i record a les víctimes fruit de la violència masclista. En relació amb l'ordre del dia, un dels punts a destacar és que s'ha aprovat per unanimitat augmentar les taxes per la utilització dels serveis de piscina municipal i instal·lacions esportives. També per la utilització del servei d'escola bressol i d'escola de música. Aquests dos de cara al curs 2015-2016. Creiem que aquest augment de les taxes dels serveis públics no afavoreix gens a la igualtat d'oportunitats i serveix per crear més barreres en un sector de la població amb menys recursos, a l'hora de poder accedir a aquests espais. A continuació, s'ha acordat iniciar els expedients d'expropiació d'uns terrenys que van ser ocupats per l'Ajuntament l'any 2008 per destinar-los a la construcció de l'Escola Quatre Vents, l'Escola Bressol Picarols i la pista poliesportiva propera a l'Escola Bressol. 3 anys després, tal com preveu la llei, un dels propietaris ha demanat que es realitzi aquesta expropiació i que se li pagui la quantitat corresponent. També volem destacar que s'han aprovat 2 mocions. La primera, contrària a la llei Mordassa, i la segona, en defensa i suport de l'esport català. Pel que fa a la primera, gran part dels grups van criticar la nova llei de seguretat ciutadana pel seu caràcter repressiu i contrari a la llibertat d'expressió. Des de la CUP, com no pot ser d'altra manera, també estem totalment en contra d'una llei que el que pretén és impossibilitar la mobilització ciutadana i, per tant, evitar que els sectors socials més perjudicats puguin defensar els seus drets davant els privilegis d'una minoria. Per altra banda, lamentar que cap de les intervencions hagi fet referència a la recent, desproporcionada i vergonyosa condemna a 3 anys de presó a 8 manifestants per protestar dins la campanya Encerclem el Parlament. En la moció en suport a l'esport català s'ha defensat el paper de l'esport de base com a element clau en la integració, la cultura i l'educació. I es va alertar de les dificultats que comportava l'aprovació de l'anomenada llicència única en aquest sector. Durant la informació de les regidories, la regidora de Benestar Social ha informat que l'Ajuntament ha fet un acord amb Sorea, per tal que aquesta aturi els talls de subministrament d'aigua a les persones que no puguin pagar aquest servei. Celebrem aquesta mesura i aprofitem per recordar que un dels arguments pels que volem una gestió pública de l'aigua és per tenir un major control sobre aquest servei bàsic i poder prendre aquest tipus de decisions amb més facilitat, ja que en aquest cas fa quasi 8 anys que estem en crisi i creiem que aquest pas s'hauria d'haver pogut donar molt més abans. Finalment, des de la CUP Manlleu, hem intervingut al final del ple, des del públic, per remarcar que les polítiques de jovent a Manlleu cada cop són més escasses, com per exemple que el punt d'informació juvenil al Sidral fa temps que està tancat. Alhora, al jovent li falten espais autogestionats i òrgans de participació directa que es tinguin en compte a l'hora de prendre decisions relacionades amb jovent. Hi ha, però, una problemàtica que hem de destacar, i és que els horaris de la biblioteca i els espais que hi ha per estudiar són insuficients durant èpoques d'examen, especialment per les classes populars, ja que tothom no pot permetre un espai a casa amb les condicions adequades per l'estudi. Per això reclamem que s'habilitin més espais. Per acabar, hem demanat que es faci públic l'acord i les contrapartides entre el BBVA i l'Ajuntament per la ubicació de la nova biblioteca. La resposta per part de l'Ajuntament ha estat que l'ampliació de l'horari d'obertura de la biblioteca s'ha estudiat, però encara no s'ha pres cap decisió. I pel que fa a l'acord entre BBVA i l'Ajuntament, no hem tingut cap resposta.